29 de juny del 2013. Concert per la llibertat. Avui som aquí al Camp Nou perquè, com sabeu, fem el concert per la llibertat, per aconseguir que es convoqui la consulta, per internacionalitzar el conflicte català. És un dia molt important. Continuarem demostrant al món que volem ser un país independent, que volem que es convoqui la consulta, que volem decidir el nostre futur. L'Assemblea Nacional Catalana continua treballant perquè el poble català pugui votar. Però si no podem votar, no patiu, que també aconseguirem la independència perquè hi ha altres mitjans. Recordeu que també el proper 11 de setembre us esperem a tots per fer la cadena humana per la independència, per fer la via catalana cap a la independència. És molt important que hi siguem tots. Tots els que vam sortir l'any passat al carrer, tots i més, ens hem de mobilitzar, perquè la independència la tenim a tocar. Només depèn de nosaltres. El dia 11 de setembre, tots a la via catalana cap a la independència. Si vols amb els punys ben oberts, si cal amb els punys ben tancats.